Mira dalt. Així de baix. Ah, no mireu, sé que... Ens trobam en el pati magnífic d'aquest casal de Palma de Mallorca, que és un barco insigne de l'Ajuntament, un lloc on volem oferir cada dia més novetats i ofertes atractives per ciutadans i ciutadanes de Palma. Per això iniciarem aquests propers dilluns tota una sèrie de concerts aquí en el Solerí, tots els dilluns del mes de juliol i del mes d'agost, on a partir de les 9 del vespre podrem gaudir aquí en un espai íntim amb una sèrie d'agrupacions concertístiques i la presentació de dits i de noves ofertes musicals. Esperam que gaudiu d'aquesta oferta que encetam i que amb aquest motiu volem continuar fent aquesta oferta i promocionant el Solerí com se mereix i que Palma disposa d'ell i que per tant puguem fer un ús cada vegada més important i adequat.